hem volgut recuperar de la història aquest partit entre el Futbol Club Barcelona i el Real Madrid, corresponent a la 28a jornada de la temporada 97-98. Era el primer any de Louis van Gaal a la banqueta. El partit de tornada que es disputava al Camp Nou, un estadi ple a vessar, i ara mateix surten els jugadors del Futbol Club Barcelona. La invasió de globus amb els colors vermell i blau, els colors del Futbol Club Barcelona, endarrereixen l'inici d'aquest partit. Una victòria del Futbol Club Barcelona que podria donar pràcticament el títol de Lliga. Comença el partit, ataca el Futbol Club Barcelona. És Luis Figo a la banda dreta. Molt bona la paret buscant Luis Enrique, té metres per córrer el jugador asturià, trepitja àrea, se'n va molt bé de Redondo, continua Luis Enrique, pilota enrere, aixuta Luis Figo, la pilota al pal. Ara la falta serà favorable al Real Madrid. Roberto Carlos buscarà una centrada al punt de penal. Hi ha 5 homes del conjunt blanc buscant una rematada, i a més Clarence Seedorf a la frontal per si pot aprofitar un rebuig. Roberto Carlos dispara a porteria, molt bé, Rutges ha posat els punys evitant un possible gol del Real Madrid. Molt bé el porter holandès, no s'ha deixat sorprendre per Roberto Carlos. Aquí tenim la repetició. Puja Sergi, una de les incursions d'aquest lateral. Molta progressió, la del jugador de les franqueses, la centrada amb la cama dreta, a punt d'arribar Luis Enrique. Es lamenta l'exjugador del Real Madrid ara, un dels emblemes d'aquest nou Futbol Club Barcelona. Karembé a la línia de banda, arriba des del fons Mijatovic, a punt de connectar aquesta pilota, però ha sortit rebotada directament a les mans de Rutges. El primer córner pel Real Madrid, a punt de posar el cap Fernando Hierro, i el contraatac pel Barça. Recupera el Madrid, la pilota al pal, de nou al travesser, i quina mà ha posat ara Rutges, providencial de nou el porter holandès, evitant aquesta nova ocasió del Real Madrid. Primer ha rematat, si no ens equivoquem, Clarence Seedorf, i finalment Mijatovic la pilota al pal, i finalment el travesser torna a provar el Real Madrid. Ara no ha estat encertat Savio. Moments complicats pel Futbol Club Barcelona. És Seedorf, penja la pilota. Sembla que no hi ha fora de joc, com a mínim, de Karembé. El cop de cap de Karembé al pal. Finalment és Savio, no pot superar Rutges. Impressionant el porter holandès. Tornem a veure l'acció, s'ho mereix. A punt ha estat d'aconseguir aquest primer gol al Real Madrid. Doncs de moment continua el marcador 0-0 quan portem 16 minuts de joc. Ara ha rematat Sonny Anderson, massa forçat el davanter, Anderson da Silva. La pilota s'ha perdut per la línia de fons. La centrada de Celades, molt llarga. Ha arribat molt forçat Sonny Anderson. Torna a provar-ho a la trepitja àrea Luis Enrique. Podria centrar buscant el cap de Rivaldo. La rematada de Rivaldo espectacular. Molt ben col·locat Bodo Illner. I a punt de nou d'aconseguir el primer gol al Futbol Club Barcelona. Quina jugada tan bonica. Sobretot aquesta rematada espectacular, insistim, espectacular, del davanter brasiler. Callarem per veure la repetició, que s'ho mereix. Rivaldo, allà hi va Rivaldo, la deixa enrere per Nadal, el xut de Nadal, molt potent, però massa centrat, no, sense problemes, per Bodo Illner. Nadal juga amb Mijatovic, avança Bogarde, continua Mijatovic, assistència per Seedorf, es queda sol davant Rutges, però ha aconseguit posar la cama Miquel Àngel Nadal. Recupera d'aquesta manera la pilota, havia estat ell l'artífex d'aquesta falta, també el responsable de la pèrdua de pilota al centre del camp, però s'ha refet molt bé, evitant la rematada de Clarence Seedorf. La passada perfecta de Peja Mijatovic, però molt ràpid aquí Miquel Àngel Nadal, que no ha pogut rematar Clarence Seedorf. El joc molt dur
per part del Real Madrid. Una nova falta perillosa. Ara Rivaldo, ho prova el jugador brasiler, a punt de sorprendre Bodo Illner. Ha posat una mà molt bona al porter alemany. La pilota molt ben col·locada, buscant l'escaire dret de la porteria del Real Madrid. Aquesta imatge és molt bona des de darrere. L'efecte que ha donat a la pilota Rivaldo. Inclús la pilota ha picat al travesser. Recupera però Mijatovic. Surt al contraatac amb Seedorf. S'ha tallat molt bé Winston Bogarde. Ja estan tenint molts problemes per sortir amb la pilota controlada els homes de Jupp Heynckes. Ara s'incorpora l'atac Albert Celades. Podria provar el xut. Deixa enrere per Luis Enrique. Aquesta pilota és per Anderson. Tampoc ha encertat ara el jugador brasiler. La pilota s'ha marxat per la línia de fons. I va Rivaldo. Xut a Rivaldo a porteria. Eren altres temps. Ara el jugador està al València. Aquesta última temporada, la 98-99. Ara perdó al centre. I el gol. Gol del Futbol Club Barcelona. Gol de Sonny Anderson. L'1-0. Minut 69. S'avança en el marcador al Futbol Club Barcelona. Quin gran gol acaba d'aconseguir Sonny Anderson. Havia d'arribar, ho estàvem avisant, no perquè ho sapiguéssim, sinó perquè s'ho estava mereixent el Futbol Club Barcelona. I la repetició d'aquest primer gol. S'ha avançat molt bé Sonny Anderson davant Roberto Carlos. I el primer gol estava totalment venut. Bodo Illner. I l'estadi. Pilota per Mijatovic a l'interior de l'àrea. Està massa sol Peja Mijatovic, el jugador montenegrí, tot i que controla el Madrid. Aquest és Seedorf, jugant curt per Mijatovic. Mijatovic de nou molt sol, se'n va de 4 homes, molt bé Mijatovic, el xut de Peja Mijatovic. Molt bona en l'acció individual d'Albert Celades. Podria buscar la centrada. La seva cama però és la dreta. Ha preferit jugar enrere amb Sergi Barjuan. La centrada de Sergi Barjuan acaba als peus de Luis Figo. Davant seu Roberto Carlos. I el xut i el gol de Luis Figo. El segon gol del Futbol Club Barcelona. Veurem com ho celebra Luis Figo. Quin gest de ràbia del jugador portuguès, que acaba d'aconseguir el segon gol pel Futbol Club Barcelona. S'ho mereix Luis Figo. Ha rebut moltes tropades en el partit d'avui i veurem ara la repetició. Silenci. Quin gran gol de Luis Figo. Aquesta imatge ens ajudarà a veure-la encara millor. La pilota ajustada al pal dret de la porteria de Bodo Illner. I el segon gol del Futbol Club Barcelona quan hem entrat ja en els últims 10 minuts de partit. Molt bona l'acció individual de Fernando Morientes, enviant aquesta pilota per entre les cames d'en Miquel Àngel Nadal. A punt ha estat d'aconseguir el 2-1 al Real Madrid. El xut amb la cama esquerra, amb la bota vermella de Fernando Morientes, però de nou el gran gol de Luis Figo. Continua Figo, obrirà cap a Rivaldo a la banda esquerra. El xut de Rivaldo i el gol de Giovanni. Quin gran gol, quina gran acció. Rematada de Giovanni, aprofitant una nova centrada de Rivaldo. Ha estat Giovanni. Tenim la jugada repetida. La connexió entre Figo, Rivaldo i finalment s'avança Giovanni. 3-0 al marcador. Entrem ja pràcticament en els minuts de descompte, en temps afegit. Avui la celebració ha estat una mica més senzilla. En el partit del Santiago Bernabéu va ser quan va aconseguir el gol i ho va celebrar amb aquelles botifarres, les famoses botifarres. Però ara mateix segur que després del gol de Giovanni tots vostès hauran refrescat la memòria. És l'àlbum d'or del Canal Barça que avui ha volgut recuperar el partit històric entre el Barça i el Real Madrid. Doncs no hi ha temps per més. Xiulet final i victòria del Futbol Club Barcelona
que ha guanyat còmodament, podríem dir, 3 gols a 0 davant l'etern rival.